Agafem el mòbil en este reportatge per descobrir la comarca dels Ports d'una forma molt singular. Una aplicació mòbil que ens trasllada a l'edat mitjana. Qui era Jaume I o qui era Blasco de l'Ago? Quins són els 11 pobles que anem a conquerir? Comencem esta expedició. Ens trasladem a l'època de la conquesta cristiana del segle XIII i fem un recorregut per la història dels pobles dels segles XIII, XIV i XV, fonamentalment. La qüestió era, sota el paraigües del camí de conquesta, donar-li una línia temàtica coherent en aquest procés de conquesta i colonització del segle XIII, a partir del qual naix el País Valencià i que precisament naix per la comarca dels Ports, perquè és el primer territori que conquisten els cristians en el que després serà el Regne de València. L'aplicació està pensada per a que la gent, quan vingui a la comarca dels Ports, pugui anar a tots els pobles i pugui conèixer els orígens històrics de cada poble. Quan el visitant arriba, pot anar recorrent els diferents carrers, se trobarà uns cartellets on podrà descarregar-se l'aplicació. Cada poble veurà diversos vídeos. N'hi ha, per una banda, recreacions històriques de fets o correguts a punts concrets del municipi. N'hi ha també vídeos 360 graus. Arribem així i tenim l'esplendor de la pedra. I anem a veure un vídeo 360 graus. Veus? Pots anar veient tot dins del museu, perquè no està obert a aquestes hores. Jo visc en un poble que és petit i ben bonic. En total podem veure 11 pobles, que són els 11 pobles que formen part de la Mancomunitat d'Esports. Cada poble té una línia temàtica concreta i en total les 11 línies temàtiques concretes expliquen aquest procés de conquesta i colonització dels segles XIII i XIV. Quins pobles has visitat tu, a part de Vilafranca? Pues Castell de Cabres, hi ha uns vídeos molt xulos, la gent ha participat també van passar per Villores, per la Mata, per Forcall, ja més o menys ja els tenim tots vistos. A mi els que més m'agraden en aquest cas són els més menudets, perquè són els que la gent més desconeix, però que verdaderament tenen més història. A mi, en aquest cas en concret, el que més me crida l'atenció és Villores, per la qüestió també de la temàtica. És la conquesta femenina, és la conquesta de les dones. És veure quin era el paper de la dona en la societat medieval en aquest cas. La gent podrà trobar una història prou completa, des del meu punt de vista, de lo que eren els pobles en el seu moment, com naixen, com es funda cada poble. I ara ja està en marxa i la gent ja l'està utilitzant i esperem que ara que ja comença la temporada de més visitants i tal, la gent dels pobles que ja la coneguem tots i a poc la gent de fora que pugui disfrutar més de la comarca dels Ports. Els pobles són divertits tot el dia amb els amics. A ciutat has d'estar atent, no et perdris entre